Doncs ja tornem a estar aquí a la plaça del Mercadal aquest dia de Sant Pere, un dia que serà molt intens i que comencem, ja hem començat amb la tronada, ara amb ganes de veure ja tots els elements del seguici, com es llueixen, un moment molt esperat, molt emocionant també. En aquesta festa major estem escoltant el ritme de la banda, aquest alegria, no?, aquest festa major que sona a totes les festes majors del territori, eh, Jordi? Sí, sí, és una tronada compartida que demostra això també, que les festes majors de Catalunya tenen alguna cosa en comú, no? La música és un dels elements que, malgrat que té particularitats, també té tonades que anem escoltant en totes les bandes sonores, almenys d'aquesta zona del Camp de Tarragona, el Penedès, el Garraf, tot això, aquesta zona etnogràficament compartida des de temps immemorials, no? No només Alegria és festa major, també sonen altres cançons a la festa major que es van repetint i que sonen moltíssimes. Sí, sí, això és una de les coses xules i a més no és molt antiga. La majoria d'elements musicals doncs tenen una història molt llarga, però també en el segle XIX, però especialment en els anys 20 del segle XX, es van introduir uns pasdobles, no? Depèn de cada població, que amb la recuperació democràtica han agafat molta força, no? Són pasdobles que... A veure, atenció, Jordi, perdona que talli, perquè comencem ja aquest ball dels Lluments amb el ball de Joan Pere Barceló. Presentem-lo una mica, Jordi, aquest ball, perquè Joan Pere Barceló és una figura, no?, important, que després també veurem el Carrasclet, és anomenat així, oi? Que era un guerriller, per alguns un bandoler, per alguns un heroi, perquè va lluitar en aquesta guerra de successió. I això, aquest ball que es fa aquí a la ciutat de Reus es relacionaria potser amb el ball del Serrallonga? Sí, antigament, igual que parlàvem de les tronades i del so, hi havia molts balls que tenien armes d'avantcarga. Són aquests trabucs, escopetes, pistolots, que acompanyaven amb salves la festa, no? Efectivament, Marta, tu explicaves el que va ser més comú des del segle, segurament, XVII, que és quan succeeix la història del Serrallonga, que és aquest ball de Serrallonga. Aquí tenim la versió moderna i adaptada amb un guerriller local. Doncs Jordi, si et sembla, veiem-lo i quan s'acabi acabem de fer uns apunts més d'aquest ball. Doncs així s'acaba aquest ball de Pere Joan Barceló. Els veiem que estan encara a la plaça perquè, Jordi, s'acaba amb aquest dispar, diguéssim, dels trabucs com en altres balls també, eh? Bueno, en principi els balls d'armes d'avantcarga, de trabucaires, van evolucionant amb una simultaneïtat d'aquestes descàrregues que se'n diuen salves o galejades. De fet, a la ciutat de Reus, doncs, el mot galejar ja s'utilitza l'any 1652. És un mot estès a tot Catalunya, des del nord al sud, i galejar vol dir disparar armes
amb senyal de festa, no? Potser la festa més coneguda és la festa del Pi de Centelles, que té lloc a final d'any, no?, al desembre, i en què un munt de galejadors, allà reben el nom de galejadors, no de trabucaires, acompanyen el Pi amunt i avall, no?, del poble, no? Veiem que entra la víbria a la plaça, està entrant ara mateix. La víbria és una bèstia imaginària, podríem dir-ho així, que seria la femella del drac, en aquest cas. Sí, és, té molts noms, eh? El costumari català, doncs, la identifica, efectivament, com bé dius, com la femella del drac. És una figura que, a diferència del drac, no es va tradicionalitzar tant, tot i que moltes de les llegendes expliquen que realment el drac que va lluitar contra Sant Jordi era una víbria, eh? Per tant, això s'ha d'anar amb compte, no? És a dir, era això de la... de l'ambivalència de sexes, era molt comú a l'edat mitjana en molts elements del bestiari. La gràcia de la víbria és que entre el segle XIV i XV va ser l'emblema heràldic de la corona catalana i en l'escut de diferents reis, per exemple el Martí l'Humà, entre d'altres, no?, va ser present. No? Per tant, té una simbologia molt important que feia que actués també en les coronacions dels reis en els banquets que s'hi celebraven posteriorment. Doncs veiem la víbria que es va estrenar per Sant Jordi, de fet, l'any 2007, veiem com fa aquest ball de lluïment a la plaça del Mercadal. Doncs ja hem vist aquest ball de la víbria de Reus, com dèiem, és un ball de foc, perquè és un element de foc, és un element de l'infern, la femella del drac, podríem dir-ho així, que té una pirotècnia curiosa, i Jordi ara ho comentava. No, entre les varietats que poden usar hi ha aquest cracker, que són sortidors de cracker, que acaben amb els trons, no? És aquest... sembla que petin, no?, continuadament, no? Fa molta gràcia, fixeu-vos que és dels elements que la gent aplaudeix. La gent no? se l'estima molt, eh? Fa una mica de fum, també, però avui forma part dels elements. És un dels elements que podríem dir que s'ha anat introduint progressivament, aquest tipus de pirotècnia més variada, no? I l'altre element de foc i el mascle, diguéssim, és el drac, que veiem com entra a plaça, també un ésser molt fantàstic i que protagonitza moltes llegendes, com la de Sant Jordi, que el porten al Vall de Diables de Reus i va ser construït per Albert Macaya. En aquest cas es va estrenar el 19 de setembre del 1992 per les festes de la Misericòrdia. El drac també és un element
que veiem, després de fet se li van afegir les potes a posterior, eh? És un element que també apareix en moltíssimes festes majors. Sí, i a més aquest drac de Reus doncs, té una mida que a mi m'agrada molt, perquè hi ha dracs que s'han intentat fer com a molt grandiloquents, no? Llavors això dificulta una mica el moviment. Aquest drac de Reus té l'estètica antiga, l'avi dels dracs és el drac de Vilafranca del Penedès, que precisament se li diu l'avi del Penedès, i home, no és exactament aquesta estructura, però sí que té unes dimensions que són portables, no? Això fa que pugui ballar millor. Es veu que realment fa que sigui portable. I té les característiques essencials, no? Que és la cua, que és allà un dels punts que més simbolitza el mal, no? I els dracs són alats, no? Perquè efectivament doncs, també volaven. És un dels elements fantàstics més històrics i que tant. Ha tingut més llegendari no solament amb la festa, sinó també amb el que serien els contes, les narracions orals, la tradició de transmissió oral. Doncs vinga, anem a veure el drac en aquest ball de lluïment. Doncs ja hem vist el drac de Reus com ballava. Ara ho estàvem comentant, que com dèiem, que és un drac portable, oi? Que també amb aquesta pirotècnia, diferent a la pirotècnia que hem vist que portava la Víbria en aquest cas. Sí, en aquest cas s'ha utilitzat més el que podríem dir una de les pirotècnies més clàssiques, que són els sortidors. En aquest cas s'ha combinat amb dos colors, posant el color vermell a la boca. Una mica també es veu també la gràcia, el simbolisme que té aquesta figura, no? És a dir, jo crec que una de les coses boniques que ha succeït amb la festa és que els elements han anat usant diferents tipus de pirotècnia i això permet que el públic també tingui un espectacle més agraït, no? Ara mateix hem vist doncs, dos elements seguits amb dos tipus de pirotècnia diferenciada. I tant, veiem que entra a plaça el bou de Reus, que com dèiem enguany i de manera extraordinària forma part d'aquest seguici festiu de la ciutat de Reus. Veiem que entra guarnit amb unes flors i amb un domàs que explicaven que havien fet perquè sortia el seguici, que celebren doncs, aquests 675 anys de la primera referència de bous a Reus. El bou havia sortit en altres moments del seguici festiu, però per Sant Pere mai, eh? I ara el veiem entrant en la plaça, en aquest ball de lluïment. Si et sembla, Jordi, veiem-lo i acabem de comentar després. Molt bé, molt bé. Van tropecientos portadors. Bueno, aquest ball en faran poc, farà una passejada de lluïment. Thank you.
Moltes gràcies, Bau. Ja surten, el bou de Reus, sí, de la plaça. En aquest cas, quan et referies als bous antics festius, no podem certificar que fossin figures com aquesta que estem veient, carcasses zoomòrfiques, que se'n diu, sinó que a tot Catalunya hi havia festes amb bous vius. Uh-huh. És a dir, no només com ara sabem que hi ha a Terres de l'Ebre, o també a la població de Cardona, on hi ha una llarga tradició, sinó que a tot Catalunya tenia bous. Una de les tradicions, o de les sorts, que es diu sorts, vol dir jocs, el que es feia amb el bou era enflocar-lo, no? Enflocar-lo volia dir que els corredors del bou havien d'intentar treure o posar, depèn, flors a les banyes del bou. Això encara té alguna pràctica avui en dia, per exemple, doncs sabem que hi ha els anelladors o els retalladors que feien joc, encara fan jocs a les Terres de l'Ebre, per exemple, amb els bous vius, no? Per tant, hauríem d'anar molt en compte perquè no sabem ben bé que fos un bou així. Ja pots ben dir. Veiem el basilisc que entra també a la plaça. Recordem que el basilisc és un animal fabulós. Cap de gall, cua de serp i cos de gripau, Atenció, perquè és un Max Mix. Veiem-lo com balla i després n'acabem de parlar. T'ha quedat molt bé això del Max Mix. Això del Max Mix m'ha quedat bé. Ja està tradicional, el basilisc ofereix el seu ball solemne el dia de Sant Pere amb alguna personalitat destacada. Enguany els membres de l'estol del basilisc ens desvetllaran qui és aquesta personalitat. Reusencs i reusenques, bon dia de festa major. Enguany dediquem el ball del basilisc fent reconeixement a una persona educada, a l'esforç, a la cultura i en els millors valors que hom pot tenir. Avui fem el nostre ball, el nostre millor homenatge a un gran professor, però no només un gran músic, sinó un professional. Gran persona que s'ha especialitzat com a instrumentista de vent en la disciplina de música clàssica, antiga i tradicional. Ha fet un rigorós treball de recuperació d'instruments tradicionals com és la gralla, la tarota, i té un gran fort compromís en la docència d'aquests instruments. En aquest matí de Sant Pere podríem estar parlant hores i hores de la seva trajectòria professional. És un dels impulsors de l'Aula de Sons. Ha exercit docència de gralla, tarota, llenguatge musical a l'Aula Tradicional i Popular de la Generalitat de Catalunya, a l'Aula de Sons de i a l'Escola de Música Tradicional del Penedès, i actualment és titular a l'Escola Superior de Música de Catalunya. En resum, un professional que porta la música al cor. Daniel Carbonell, l'estol del Basilisc de Reus no només et vol fer el reconeixement pel gran músic que porta dins, sinó per la gran persona que ets. Gràcies al teu esforç desinteressat. Avui el nostre basilisc petit pot ballar i ballar amb la teva música pels carrers de la nostra ciutat. Avui et volem donar les gràcies en nom de tota la nostra entitat fent entrega de la placa i el reconeixement de col·laboració que has realitzat de la nostra entitat i algun esforç a aquest món de la música tradicional. Visca Sant Pere i visca la Festa Major. Un fort aplaudiment per Daniel Carbonell. És un dia històric perquè qui rep el reconeixement haurà de tocar el ball. Això no havia passat mai. Fotografia de rigor.
I ara seguidament el basilisc oferirà el seu ball en reconeixement a Daniel Carbonell. Endavant, doncs, amb el ball de basilisc. Fort aplaudiment per al basilisc, pel seu ball i per la personalitat destacada. Sembla que el detall del basilisc... Doncs surten de plaça ja el basilisc després d'aquest ball de lluïment que també ens han regalat una figura que van recuperar el 2007. L'any passat feien 10 anys, de fet van ser els protagonistes d'aquest Hola Sant Pere i bé, va estar construïda per Manel Llaurador com molts altres elements del seguici de la ciutat de Reus. Bueno, de fet el basilisc no tenia notícies històriques a Reus. Per tant, seria una creació, podríem dir, i es basa en la figura que participava en els banquets de coronació. Sabem que l'any 1399, que és un dels banquets més ben documentats, el que es va celebrar per la coronació del rei Martí I, concretament a Saragossa, i amb el concepte de corona catalano-aragonesa, van participar diferents bèsties, no? La víbria, que hem vist abans, sí. Però també el cas del basilisc, no? Aquests elements majoritàriament representaven participaven en el que eren els entremesos de dualitat del bé i del mal. No? El basilisc era una de les feres més ferotges, no? De les bèsties més ferotges, i tenia una particularitat concreta, que és que era capaç de matar amb la mirada. No? Això és una de les característiques pròpies d'aquesta figura. Veiem que entra el lleó de Reus a la plaça. És una figura que enguany volem remarcar perquè van ser els protagonistes, ja els vam tenir aquí a la plaça del Mercadal, quan donem amb aquesta benvinguda a la Festa Major de Sant Pere, amb l'Hola Sant Pere.
Avui és un dia especial. Ha entrat a plaça el Josep Lluís, que l'està portant ara mateix, que el Josep Lluís ens ha fet arribar un missatge que vol que diguem a tothom. Com ens ve anunciava per la de Sant Pere, és el seu últim Sant Pere, després de 25 anys formant part del seguici, i em deia, Marta, digues que quan entrem amb el lleó a la plaça vull dedicar aquesta balladeta que faré a la meva família i la meva filla, i atenció a l'equip de Canal Reus de Televisió pels moments que li vam regalar a l'hora de Sant Pere, així que gaudim del Josep Lluís amb aquest ball del lleó de Reus.
Un fort aplaudiment. Hem vist el Josep Lluís com s'acomiadava així dels seus companys del Lleó de Reus, perquè ser portador d'un element del seguici també és emocionant, no, Jordi? Bé, és el que fa gran la festa, no? Aquests petits detalls, no?, que van apareixent en diferents moments i que són molt humans, no? Vull dir, crec que al costat de la cerimoniositat que té una figura d'aquestes també hi ha persones, no? Jo crec que és fonamental, no? De fet, el Lleó és una de les figures més cerimonials, per això va coronat. Històricament, depèn de la població, havia anat acompanyat d'un sant o un altre, no? El Lleó, encara que tingui aquesta vessant cívica, per això també sí, va coronat, no? També era un element del maligne, per exemple, doncs, en aquest cas, a la ciutat veïna de Tarragona, un dels elements que lluitava contra Santa Tecla era el lleó, o els lleons en plural, no? A Barcelona també participava al costat de Santa Maria Egipciaca i després també és un dels emblemes dels evangelistes. En aquest cas, Sant Marc sempre figura acompanyat d'un lleó. Veiem que entren a plaça els nanos de Reus que representen l'antiga corona catalano-aragonesa. Són una parella de catalans, una de mallorquins, una de valencians, una d'aragonesos i, a més, la parella local d'aquí, el xiquet i la xiqueta. Els porten l'agrupament Escolta la Mulassa. Els felicitem també, doncs, perquè enguany celebren 40 anys i els capgrossos originals són de l'escultor Modest Gené. I un, després... un dels grans escultors, exacte, que ha tingut Reus i que val la pena destacar, tot i que posteriorment van ser reduïts de mida una mica i, de fet, no són els originals, però les traces, que podríem dir, els dibuixos, els motllos, l'estructura, és la que va fer aquest gran escultor de Reus. I la Festa Major de Reus ha cuidat en extrem totes les figures a nivell artístic. Això possiblement ve originat perquè els gegants que estan a cavall del segle XVIII-XIX, el que serien la bitxeta, els moros i els indis, tenen una factura d'imatgeria molt important i ha fet que quan se recuperin altres elements o se'n creïn de nous, s'hagi, per part de les entitats i també per part de l'Ajuntament, s'hagi tingut aquesta cura extraordinària. Hem de tenir present que històricament els escultors que participaven en els temples, en les catedrals, eren els que feien també les figures festives populars que sortien en els seguicis. De fet, els que veiem ara no són els de Modest Gené, perquè aquests estan conservats al Museu Comarcal Salvador Vilaseca i són reproduïts per l'artista David Constantí. Veiem com ballen. Fantàstics, els nostres nanos, amb aquesta fabulosa cadeneta. Doncs ja han sortit els nanos de la plaça, que com dèiem, el xiquet i la xiqueta són de l'Ingenio, de Barcelona. Sí, es van complementar, és una de les cases ja desapareguda, per desgràcia, sí, que va fer molts nanos, molts capgrossos al país, no? De fet, la primera notícia que hi ha de nans a Reus, com a molts d'altres llocs, seria una mica la modalitat que se'n diu d'esparriot, no? És a dir, els nans acompanyaven normalment i obrien pas en aquestes figures, doncs, més majestàtiques, que són els gegants, i en el cas de Reus, no?, s'hi conserva, doncs, també aquesta funcionalitat, suposem, doncs, d'obrir pas, de crear cercle, de fer aquest espai, fins i tot de perseguir històricament a la canalla. Encara hi ha capgrossos a Catalunya, com els de Pamplona, que sortiran d'aquí pocs dies a Sant Fermín, o, per exemple, els capgrossos de Saragossa, unes altres figures imponents, que tenen aquesta... conserven aquesta característica històrica de perseguir els nens. I ara la bèstia... doncs per excel·lència de Reus, no?, la mulassa. La mulassa, que és un dels elements gairebé més reproduïts, oi?, arreu del territori. La mulassa de Reus també és molt estimada per tots els nens i nenes de la ciutat. De fet, li donen el xumet a la mulassa ja quan es fan grans. Si us sembla, veiem-ho i després comentem quatre coses. Veus, perquè posava dels més reproduïts als més freqüents. Sí, les dades històriques.
diu això aquí. Sí, ja la notícia. La curiositat és que... Ara, el Jordi, m'explicaves això de la cua, que està enflocada, es diu així, eh? Sí, quan parlàvem, bou, quan parlàvem abans el, amb el bou, la paraula enflocar, no? Vol dir guarnir i ve del món de les cavalleries, no? És a dir, quan, per exemple, el diccionari Alcover Moll ho explica, no? Quan tu enfloques una cavalleria, un cavall, una mula, els estàs guardint, endomassant. En aquest cas, el Mulassa de Reus porta el domàs i porta la cua guarnida, enflocada, no? Això ve del món realment festiu, per exemple, als ports de Morella hi ha totes les festes de Sant Antoni en què els cavalls s'enfloquen, o, per exemple, del Corpus, que és una festa encara molt viva, per exemple, els cavalls del Corpus de València, que es tiren uns carros triomfals, també denominats roques, s'enfloquen, no? És a dir, s'endomassen, es guarneixen festivament, no? És un dels detallets, en el cas de Reus, doncs, manté aquesta cua, no? Molt, molt característic, no? També que vagi així. Com que la Mulassa acompanya els gegants... Obre pas, sí, sí. Els gegants ja han entrat de seguida a la plaça del Mercadal, són 5 parelles de gegants que tots els coneixeu, perquè representen el món, no? Els bitxets, el continent europeu, els japonesos, el continent asiàtic, els gegants negres, Oceania, els moros, Àfrica, i els indis, que representen Amèrica. És un conjunt molt bonic. Sí, és dels conjunts macos que té la Festa Major de Reus, el panorama festiu, no solament de Catalunya, sinó d'Europa, no? Estan molt ben composats, a més, aquesta proporció d'alçades que tenen des d'aquests primitius gegantons, que serien els bitxets, no? Antigament, els gegants, els bitxets serien una foto de com eren els gegants, doncs, abans del romanticisme, podríem dir gairebé, no? És a dir, almenys, molt abans de la Guerra del Francès, els gegants devien ser això, en general, no? A partir d'aquí hi ha aquest creixement en alçades que es veu amb aquesta proporció. En el cas de Reus, és curiós també de que les parelles que van ser introduïdes al mig, que són els japonesos i els negres, van ser molt ben proporcionats, i es veu perfectament en aquestes imatges que ens estan proporcionant les nostres càmeres, no? En què la proporció d'alçades està molt quadrada, no? Molt, molt, molt. Veiem-ho com fan aquest ball, els gegants de la ciutat de Reus. We'll be right back.
Fort aplaudiment pels gegants de Reus. I la seva mesura... Ara veiem com ballaven i parlàvem del conjunt aquest tan bonic que té la ciutat de Reus, que també hi ha en altres llocs, però a Catalunya no, és l'única ciutat de Catalunya que té aquest conjunt que representa el món, no? Sí, l'element comparable dins dels territoris de llengua catalana seria el de València, que participa en la festa del Corpus, una festa també que ve del segle XIV i que en el fons és l'origen compartit, podríem dir, amb les festes patronals, no? Com la de Sant Pere. En el cas de Reus hem de tenir present que hi ha, per exemple, abans comentàvem el detall d'aquests petits gegantons, dels bitxets, sí. Però hi ha un parell de detalls també molt macos. El dels moros, per exemple, explicaria molt aquesta comunió que tenim, per exemple, amb la Patum de Berga, no? En què també els gegants representen el món turc, el món moro, en el cas de la ciutat de Tarragona, en què els gegants vells també, i els gegants moros, precisament, també representen aquest diferent, el turc, l'enemic, no? És a dir, ve d'aquesta relectura militar que es feia de la festa i en què la ciutadania s'apropiava de l'enemic, no? Fins al punt de que l'enemic no era ja un enemic, sinó que era un estimat, no? Que és el que ha passat, no? El mateix també és amb la figura dels negres. Els negres, doncs, també és una cosa, podríem dir, enemiga, perquè també hi havia pirates, també hi havia turcs que eren negres, no? Aquest diferent era el que també compartien. En aquest cas, un dels elements també més significatius, sens dubte, és el lladrafaves de la ciutat de Valls, no? Una peça que, doncs, a les escultor Lluís Bonifàs va fer el barroc, que estudis que s'han fet per part de l'Escola d'Art i de Restauració de la Diputació de Tarragona Tortosa, doncs demostren que efectivament aquesta peça segurament és la més, o és l'original, no? Pràcticament podem garantir que des del segle XVIII ha estat al peu del carrer, no? És d'aquestes figures més compartides. En el cas de Reus, els negres van vindre més tard, després ho podem explicar. Va ser una aparició una mica més traumàtica, podríem dir. Perquè van haver dos parelles de negres, bueno, la primera... Les persones grans de Reus recordaran aquells gegants africans, no? Que no van ser massa encertats, a diferència dels que tenim ara, que són magnífics. I tant, veiem-los. La gent de la plaça els ovaciona perquè són molt estimats els gegants aquí a Reus, òbviament. Una altra curiositat que podem explicar és el tema de la bitxeta, que la bitxeta canvia de vestit en funció de la moda, no? I ara l'any passat, tot just, era l'any passat que li canviaven la roba, va ser el 14 d'octubre del 2017, si no m'equivoco malament, que estrenaven aquesta roba nova de la bitxeta, que feia 16 anys que no li canviaven, eh? És una altra curiositat. Aquesta característica del canvi de vestit era molt comú amb les gegantes. Diuen les cròniques que les gegantes arreu estrenaven vestit pel Corpus o per la Festa Major. Evidentment, com bé explicaves tu, la disponibilitat econòmica no permetia que es fes cada dia això, no cada festa, no? Sinó de tant en tant, no? Després, un altre element molt característic d'aquests gegants és aquesta manera d'avançar, no? De quan van pels carrers, quan ballen també les places, aquest pas, podríem dir, molt cerimonial, amb aquest avançar donant toms continu, no? I a mi m'agrada també molt perquè quan fan aquesta petita volta, no? Això ens connecta amb moltes altres ciutats europees en què els gegants tenen aquest punt, no? De la tombarella, no? És a dir, aquí hi ha gent que s'ha atrevit a teoritzar sobre aquesta volta del gegant, no? En què es veu una certa connexió coreogràfica amb altres zones de la Mediterrània, no? És a dir, recordem també que les festes catalanes, no? També han estat sempre empaltades d'altres elements de la Mediterrània, no? I aquesta tombarella, no? Doncs també succeeix amb altres zones de la Mediterrània, fins i tot amb zones en què, per exemple, els derbitxos, no? És aquesta dansa del Mediterrani, doncs
que està més vinculat en el món turc, no? Precisament també aquí tenim aquests gegants moros, aquests gegants turcs, també sempre tomben sobre ells mateixos, no? És una cosa d'aquestes que els teòrics del món geganter alguna vegada han apuntat, i a mi m'agrada també recordar-ho, perquè quan veus un turc fent la tombarella del gegant de Reus, que és molt característica, no? M'agrada molt, no? També. Ja ho pots ben dir. Ara veiem aquí preparat, surten els gegants de la ciutat de plaça, i veiem preparat el carrasclet, que com bé dèiem és aquesta figura que representa el Pere Joan Barceló, que va lluitar a la guerra de successió amb l'arxiduc d'Àustria, Carles d'Àustria, contra Felip V. L'escultor va ser Manel Llaurador, i ja veiem que començàvem, de fet, el Ball de Lluïments amb aquest ball que també representa i explica la història d'aquesta figura, i al final és una figura que simbolitza la lluita una mica també de les llibertats del país. Sí, i explica també una altra cosa, que les festes evolucionen, no? Fins i tot una ciutat com Reus, que té aquest conjunt de gegants tan històric i tan magnífic, no? Ha incorporat un altre element, no? Una altra colla, no? En aquest cas, doncs, el gegant Carrasclet, no? Que forma part una mica de... Jo crec que és un punt d'inflexió que marca la democràcia, no? La festa democràtica, ara hi ha molts nens, moltes persones que històricament han vist aquest conjunt, no? Aquest gegant, ja l'ha vist des de petits, molts nens. És a dir, si li expliques a algun nen, no, això es va afegir amb la democràcia, dirà, no, aquest gegant no és un gegant històric, podríem dir, sinó que és un gegant que simbolitza també el retrobament, no només de la lluita en el moment de la guerra de successió, sinó també el retrobament democràtic de la festa i dels carrers. Jo crec que és molt important destacar-ho, perquè en els moments que vivim, precisament, els carrers realment són nostres i han de ser nostres, no? I està molt bé que se recordi que el que va fer la festa en els seus inicis democràtics, després, doncs, de la recuperació democràtica de, sobretot, dels ajuntaments a partir de l'any 79, és tornar la festa al carrer. Abans la festa era molt oficial, era molt encotillada, no vull dir que no tingués importància que es mantinguessin elements com els gegants o la mulassa, però aquesta aportació de les colles de la democràcia crec que són molt importants. Va, veiem com balla el carrasclet aquí a la plaça del Mercadal. De la plaça, com bé comentava el Jordi, una figura que simbolitza en un moment també com el que vivim les llibertats una mica del país. I el que veurem ara entrar segurament és, ja els veig preparat, és el Ball de Pastorets, Jordi, que també ve una mica relacionat amb el Ball de Bastons, oi? Perquè també són bastons, però el que passa que els pastorets són més llargs. Sí, els elements festius que utilitzen estris per simbolitzar-se, per marcar la seva personalitat, podríem dir, són diversos, no? El Ball de Pastorets porta aquests bastons llargs, no? Com bé deies, Marta,
té un emparentament clar amb els balls de bastons curts, podríem dir, la diferència és la llargada del pal, i encara històricament amb els balls d'espases, que també històricament havien estat documentats a Reus, no? Encara es mantenen alguns llocs, com per exemple en el cas de la Todolella, una població dels ports de Morella, hi ha aquest ball d'espases, o en altres zones de l'estat, o fins i tot també s'ha recuperat puntualment en alguna població catalana. Cervera, no? Feia... És un ball encara no massa estès, però que històricament tenia una funcionalitat, no? Ens marca una mica també com eren les festes i la nostra economia fa segles, no? Els balls de pastorets tenen molt poc a veure amb l'actualitat, no? De ramaders hi ha ben pocs, alguns joves que encara volen retrobar aquesta feina, però els balls de pastorets tenien una presència molt gran antigament. Avui en dia doncs és una cosa purament simbòlica que ens recorda aquest passat, podríem dir, idíl·lic. Sabem que des del segle XVI hi ha en algunes poblacions doncs, balls de pastorets, no? L'estil que podríem dir del Camp de Tarragona i del Penedès, normalment acompanyats, no ara, perquè està sonant la banda de la Festa Major, però sí d'aquests instruments més primitius, sí, que són la cornamusa o sac de gemecs i el flabiol i tamborí, que serien els instruments medievals per excel·lència que han pervingut pràcticament fins avui. No? De fet, es van recuperar a la ciutat de Reus el 2010, tot i que ja l'any 2007 ja formaven part del seguici petit de la Festa Major petita de la ciutat de Reus. Va, veiem-los.
Genial, el Ball de Pastorets de Reus. Un fort aplaudiment per aquest esforç i aquest crit unànim. Ara veiem com sortien el Ball de Pastorets de plaça. Per cert, recordem i saludem a tota la gent que ens està seguint via streaming, via xarxes socials, també a través dels nostres canals de YouTube, Facebook i Twitter. I saludem perquè ens saluden des de que ens estan veient en directe a la Carme Duran, la Cristina Muelas i la Balbina Fernández. Així que també els hi donem aquesta salutació des d'aquí a tota la gent que ens està seguint, tant d'aquí, des de la ciutat de Reus, com de fora, com de tot arreu del món. Així que us animem a que ens escriviu per explicar-nos com ho esteu vivint també des de casa amb el hashtag que tenim oficial, que és SantPere2018. Escriviu-nos perquè així també veurem com ho esteu vivint des de tots els llocs on sigui. Ja sabeu que a Canal Reus Televisió el que fem és intentar explicar-vos tot el que es viu a Sant Pere, com si estiguéssiu ben bé a la plaça. Ara veiem, Jordi, el Ball de Galeres. Sí, sí, una de les singularitats de la Festa Major reusenca, encara no copiada, encara, que ens remunta, tot, les notícies són del segle XVIII, però la tradició explica que rememora el que seria aquella batalla tan important entre els turcs i els cristians, que va ser la batalla de Lepanto en el segle XVI. No? És un dels elements més vistosos, més espectaculars, dins de la morfologia de balls que un ballador es posa dins d'una carcassa i els peus surten per sota i el cos surt per dalt. No? És molt semblant als cavallets. Forma part d'aquests elements singulars de la Festa Major de Reus i també acaba doncs, amb una trabucada, una mica, podríem dir, no? Amb una galejada, que també ens vincularia també a aquest origen bèl·lic d'aquest ball, no? D'aquest dualisme també entre el bé i el mal. Sí, perquè ja ho veiem, també hi formen part ja un àngel i un diable, que són els demonis del bé i del mal. Va, veiem-lo.
Amb aquesta salutació acaba el ball de Galeres de Reus, que és un ball molt bonic, molt característic d'aquí de la ciutat de Reus, també molt esperat cada any per la Festa Major de Sant Pere. I el que veurem ara és que entren a plaça el ball dels cavallets, que enguany estan de celebració, que celebren 20 anys, i els vam tenir, ens ho van explicar l'últim programa de l'Avui per Demà, que han renovat una mica aquestes 8 figures dels cavallets. Ara veurem que entren i van participar a la nit per Filindo, per tant també és un any molt especial per ells, el ball de cavallets, que també és un enfrontament, en aquest cas, entre moros i cristians, oi? En aquest cas, aquests dos balls formarien part de la, realment, no dels elements creats, sinó dels elements recuperats. En aquest cas, els cavallets estarien documentats a Reus des del segle XVII, i formen part, tant les galeres com els cavallets, com d'altres que veurem, d'aquests balls gremials, és a dir, igual que les galeres els posaven els passamaners, podríem dir, en aquest cas, el cas dels cavallets són els curtidors de pells, els assaonadors, tota aquesta gent que eren molts oficis però que treballaven el tema de la pell. És una cosa característica també, aquest gremi, per exemple, doncs, portava altres elements festius històrics, no? La cucafera de Montblanc, per la seva vinculació amb la pell, doncs amb la coberta de pell, segurament està també relacionada amb un ball amb un gremi d'aquest tipus. En el cas de Tarragona, un antic cavall que no surt actualment del gremi de pellissers. És uns elements molt propis, no? El treball de l'adob de la pell, de curtir la pell, era molt important i tenia unes vinculacions clares amb els elements festius. I són balls, tant aquest com les galeres, són elements del seguici festiu molt luxosos, oi? Luxosos, i a més tenim la sort de que en el cas de Reus es va conservar aquest magnífic àlbum d'il·lustracions que va posar en valor l'historiador Andreu de Bofarull, que explica alguns dels elements que van arribar just abans de la decadència de la Festa Major. La Festa Major de Reus, igual que d'altres festes del Camp de Tarragona, per exemple, fins i tot els castells, no?, tenen una decadència molt important a cavall del segle XIX, segle XX. En canvi, aquí a Reus es conserva aquesta foto, podríem dir, aquestes il·lustracions del XIX, que van permetre que diferents col·lectius locals tinguessin una font documental importantíssima, no? Moltes vegades només tenim descripcions, i en el cas de Reus s'ha conservat, no tots, però sí alguns elements, en què hi ha aquesta il·lustració que ens dona la millor fotografia del que era els balls vuitcentistes. Va, doncs acabem de veure aquest ball dels cavallets.
tant de plaça al Ball dels Cavallets, Jordi, que tenen dos elements importants, que també ho dèiem, el macer i l'àngel. Sí, l'àngel hem anat veient, en aquest cas el macer, que simbolitzaria, com es veu bé al final, no? Que també el maten, té aquesta vinculació amb el diable, amb el dolent, però potser és important també comentar la paraula macer, no? Perquè realment porta una massa. La massa és l'emblema de l'infern, també. Els diables, també, del Ball de Diables, porten una massa, no? Al Ball de Bastons, per exemple, de Tarragona, hi ha un macer, també, no? Hi ha diferents elements, no?, de festius de Catalunya que apareix aquesta iconografia del mal, no? També hem vist aquí una curiosa col·laboració, perquè hi ha hagut un moment que a una cristiana a cavall se li desmuntava la gualdrapa, la roba de la cavalleria, i una turca amablement l'ha ajudat. Ha sigut un moment bonic. Ara veiem que entren a plaça al Ball de Cercolets, que ara en parlem. Fa calor a la plaça del Mercadal, un sol de justícia que cau, de fet. Com pertoca, com pertoca. Els nostres companys d'allà a la unitat mòbil de Canal Reus estan repartint ventalls de l'Ola Sant Pere amb la figura del lleó i la gent de la plaça veient des d'aquí dalt del balcó com s'estan ventant, El Ball dels Cercolets, aquí els tenim, a la plaça del Mercadal, és un ball que podria provenir, diguéssim, i estaria vinculat amb la verema, no? Perquè al final el cèrcol seria... També enflocat. No? També enflocat en aquest cas seria una bota de vi, no? Seria un arquet, diguéssim, de bota de vi, de fet en algun lloc es diu el Ball dels Arquets. Sí, el País Valencià és el Ball dels Arquets o dels Arcs, i realment això de la bota és que era molt fàcil, no?, de que es pogués fer servir aquests tipus de fusta, sobretot les que ja no s'utilitzaven, no?, o estaven en desús, es reutilitzaven. Igual que els bastons, per exemple, també moltes vegades eren radis dels carros, no? És a dir, això és una economia de subsistència quan es creia tota la festa i, per tant, la gent treballava amb el que tenia, no? Va, doncs veiem aquest Ball de Cercolets amb el seu ball de lluïment aquí, des de la plaça del Mercadal. Fabulós aquest nou ball del Ball de Cercolets. Saluden al Ball de Cercolets, també molts balls ho fan i molts elements al seguici, no? Aquest moment de salutació final, com dèiem. El que veiem és que a continuació dels Cercolets entraran a la plaça
al Ball de Prims. Així s'acomiaden de la plaça ballant els cerculets, com dèiem, que van enflocats també, que no han fet la bota, han fet una figura final. Sí, amb un filanet de dos, no? Però no, han fet la bota, que seria aquesta figura més semblant a la que hem vist amb el ball de pastorets, en què un ballador s'enfila sobre els cèrcols, el pastoret sobre els bastons, però bueno, i llavors es fa el visca a Reus o visca a la Festa Major, no? I el Ball de Prims, que ara entraran, com dèiem, jo veig per la seva indumentària i música, sembla una dansa ben antiga, no? Que es ballava, podríem dir, inicialment per Carnaval. Bueno, això... No està clar, tampoc, l'origen ben bé del Ball de Prims. Bueno, això és cert que hi ha préstecs de festes entre festes i festes. Per exemple, a Tarragona hi ha el Ball del Patatuf, que es balla per Festa Major, que era un ball, una dansa de Carnaval, no? Jo, en aquest cas, discrepo una mica, Marta, de la versió potser més estandarditzada, oficial, en el sentit que el Ball de Prims de Reus és un ball, doncs, molt antic, no?, que tenim documentat des del segle XVIII, des del 1733, tot i que antigament hi ha balls de cascabells que són també potser compartits, no?, perquè un dels elements clàssics d'aquí són aquests cascabells que sentim, no?, que porten, no? Però la paraula Prims va relacionada amb la nomenclatura antiga d'aquest ball, que era compartida a la ciutat de Tarragona. Antigament aquest ball es deia Ball de Cossis i Prims. A Tarragona ho veiem clarament, i al final, igual a Tarragona que a Reus, queda la paraula Prims. Paraula Prim, moltes vegades la gent ha dit, oh, potser té a veure amb el ball de la primera de balls, sí, un ball dels més petitets, dels primers que comencen. Però no, l'origen real d'aquest ball, al meu entendre, s'ha de buscar amb la llengua. La paraula cossis i prims explica, a través de la primera part, la paraula cossi, el barret que porten. Els cossis és un element troncocònic que encara avui en dia podem trobar en el litoral costaner que va des de Vinaròs fins a la zona de Sitges, per entendre's, no? Eren uns elements de pesca, una art de pesca antiga, que tenia aquesta forma de cònica en què el peix entrava per la zona més ampla i quedava empescat en aquest estri, no podia sortir, en canvi l'aigua circulava. Hi ha un element que per mi és clau, que dona la ciutat de Reus, que és aquesta xarxa, no?, aquesta gassa, que també es veu en la imatge d'Andreu de Bofarull, no?, que penja del barret, no?, que és realment una xarxa de pesca, no?, i que realment crec que explica molt uns orígens vinculats amb això, amb un estri que se feia servir, que s'ha mantingut amb diferents noms. En alguns llocs, doncs, es diu la Nansa, per exemple, però el trobem, ja dic, a Vinaròs, a Terres de l'Ebre, a diferents llocs, i sempre és aquest element. Jo crec que hem d'anar per aquí. El que passa és que, clar, entenc que la pervivència del mot Prims fa equivocar-se, no? Fa dubtar. Sí, de fet, també hi ha un altre ball, en aquest cas a la illa de Mallorca, que són els cossiers, no?, que també podria tenir una certa vinculació. En aquest cas, cossier vol dir el que fa el cos, el que dansa, el que corre, no? Però també seria una altra possible teoria vinculada en el món de la llengua. Ara, característica comuna compartida entre Reus i Tarragona, un barret singular, diferent d'una població a l'altra, però singular, i aquest element, doncs, del cascabell, no?, que seria l'element sonor característic. Si més no, un ball també característic de la ciutat de Reus, també molt esperat per aquest Sant Pere. Acabem-lo de veure. Moltes gràcies, Ball de Prims.
veiem que s'acomiada de la plaça el Ball de Prims i és el moment del Ball de Valencians, que és curiós el que hem d'explicar una mica, que podria ser el precedent dels castells, no? Perquè dos grups de Ball de Valencians tenien aquesta rivalitat de veure qui s'enfila més amunt, que al final és el que passa ara en els castells i a Valls concretament també, amb aquesta rivalitat de dues colles, l'origen d'alguna manera. Sí, els valencians, la paraula valencians és molt clara, és unes danses que entre finals del segle XVII i tot el segle XVIII van encaminar-se no solament per Catalunya, ara amb la recent publicació de l'Enciclopèdia Castellera de Cossetània hem pogut doncs, també desenvolupar aquest tema i sabem que hi ha poblacions que a tota la Vall de l'Ebre, a terres navarreses, fins i tot al País Basc, com per exemple Bilbao, o pobles petits d'Àlaba, com Berantevilla, no? Que hi ha balls de valencians que actuen doncs, durant molts anys i que se queda certificat que venen de terres valencianes. Això va passar també per tot Catalunya, o bona part de Catalunya, també va passar per terres valencianes pròpiament, que és d'on venien, per Andalusia i fins i tot van arribar a Madrid. A Reus el que és molt curiós és que és la primera notícia en el Principat de Catalunya que trobem la dualitat, que és la que esperona les colles i fa que creixin en alçada, no? Els valencians primer feien aquell pilanet que hem parlat abans, o feien un castell de tres pisos, i en canvi el 1724 ja sabem que a Reus hi han dos balls de valencians, la qual cosa vol dir que hi havia alguna rivalitat, lògicament. Segur, segur. Però, a més, en el 1733 hi han cinc colles que no són totes locals, sinó que hi ha tres de locals, una que ve del municipi de la Secuita i l'altra de Tarragona. Aquestes notícies són molt importants perquè expliquen el caire de competició que anava adquirint això i que serà rematada a l'Arbós l'any 1770, és a dir, que ara hauran de passar uns anys, amb un castell de sis pisos que la colla del Catllà va aconseguir. És a dir, el Catllà, el Ball de Valencians del Catllà, es pot apuntar el primer castell modern, podríem dir, perquè els sis pisos són el que considerem que ja dona la dinàmica de castell. Que això curiós. No vol dir que demà passat trobem una altra notícia a Reus, clar, a Valls o a Tarragona, que invalidi la teoria que estem explicant. Que curiós, perquè al final és el que bé deies tu, d'aquí dels valencians, aquesta rivalitat ja va néixer aquí, avui en dia és el que són els castells i el que veiem a la plaça quan hi ha rivalitat entre més d'una colla, doncs si us sembla, veiem-lo. Thank you.
Doncs així s'acaba el ball de valencians, que ja veiem que surten de plaça, i ara és el moment del ball de bastons. En aquest cas, el ball de bastons a Reus n'hi ha dos, el de l'Esbart de Santa Llúcia i el de l'Orfeo Reusenc. El primer que veurem és el de l'Esbart de Santa Llúcia, un ball de bastons que podria també venir derivat del ball d'espases, no? Sí, de fet, les prohibicions de les armes van ser una de les coses que, no solament de les armes de tall, sinó també de l'armament, com les armes d'avantcarga que hem vist abans amb el ball de Pere Joan Barceló, no, són unes constants, no? Llavors el que es va fent és domesticant la festa, i per això hi ha moltes més poblacions que tenen ball de bastons que no ball d'espases. Tot i així, no es va exterminar tota la península Ibèrica, però en el cas de les poblacions que estaven dins de la corona catalana-aragonesa van ser extremadament perseguides pels decrets de Nova Planta, i per això pràcticament van ser exterminades del País Valencià, de Catalunya i de les Illes, de les Illes Balears. Pràcticament queden residuals al País Valencià, en la Tudolella, i és perquè van ser clarament perseguides aquestes danses, no? És a dir, l'autoritat no volia que hi hagués ciutadans armats de cap manera, no? Això prové de l'època en què tant els gremis com les poblacions havien de portar efectius militars a les batalles, o sigui, abans que existissin exèrcits professionals, doncs la gent tenia armament, no? Això, aquest armament amb motiu de les festes, doncs sortia al carrer, s'exhibia com una cosa lúdica. Potser la romanalla més gran ens ha quedat amb la festa de moros i cristians del País Valencià. És a dir, això és una romanalla molt clara de les soldadesques, que eren aquestes companyies que portaven armes tant de foc, de l'ardo, que se'n diu, com armes de tall, no? Que són les espases. En el cas de Reus, l'espasa ha quedat, com heu vist abans, en el Vall de Cavallets, ha quedat allà fossilitzada, amb una espasa, podríem dir, turca, de cimitarra, no? De mitja lluna, en els moros, amb els turcs, i en l'espasa cristiana, doncs, recta, en el cas dels cavallets, no? Doncs va, veiem aquest ball de bastons de l'Esbart de Santa Llúcia. Thank you.
ja surten de plaça al Ball de Bastons de l'Esbart de Santa Llúcia i ara entraran a plaça al Ball Mossèn Sant Joan de Vic, que enguany s'han de celebració, celebren 35 anys des de la seva recuperació. I bé, enguany ens explicaven ahir que estrenaven vestits nous. És un ball, Jordi, que porta el nom de mossèn, però el més curiós de tot és que no fa cap referència a cap mossèn, oi? No, la paraula mossèn, igual que la paraula misser, són paraules antigues que servien per donar distinció a les persones, no? Més vinculat amb el món cavalleresc que no pas amb el món religiós. No? El que passa és que aquí s'hi afegeixen diferents qüestions a comentar. Per una banda, que és un ball d'aquestes joietes reusenques, perquè només existeix aquí, i igual que el de les galeres, sí. No? Que se li ha de donar valor també afegit per aquest tema, per exemple, no? I després també la indumentària com ha evolucionat, no? Abans parlaves de si els prims tenien una certa semblança carnestoltenca, també en aquest cas potser l'àlbum aquest de l'Andreu de Bofarull també l'interpreta d'una manera bastant diferent a la resta de balls, que normalment van de color blanc amb un faldellí grana, normalment, històricament, ara ha evolucionat, hem vist per exemple ara els bastoners que anaven de blau, no? Però aquesta indumentària així en què porten aquests quadres alternats, no? De colors, no? Vius, i destacar, si li dona potser aquest aspecte doncs, també més carnestoltenc. Ara, també és definitiva aquesta mitra, no? Podríem dir que porta mossèn Joan de Vic, no? Que pot ser perfectament un préstec, una contaminació d'algun altre element. El que és cert és que les mitres, per exemple, el Ball de Diables, actualment, per exemple, el de Vilafranca o el Ball de Diables de Sant Quintí de Mediona, que són dels balls històrics centenaris, també porten en el Llucifer una mitra. És a dir, de vegades un element s'apropia d'un element que no té res a veure, d'un estri que no té res a veure amb el seu propi ball, per satiritzar-lo, ironitzar-lo, reforçar el sentit. No? En tot cas, mossèn Joan de Vic conta doncs, la llegenda, no? Que és aquest senyor que va anar a lluitar contra els moros i que finalment va ser mort. No? La lluita representa també doncs, potser per aquesta presència dels estris que porten de l'escut, no? del bastó, no? També domesticats. No? Doncs veiem a veure com acaben, ja que celebren 35 anys aquest ball, mossèn Joan de Vic.
Així s'acaba aquest ball mossèn Sant Joan de Vic. I ara el que anem és amb el ball de... Sense el sant. Sense el sant. M'ha sortit així. I just ho estàvem dient, que no tenia res a veure el mossèn amb la... aquest ball, diguéssim, amb la figura del mossèn... Com vas de rebella en rebella, de Sant Joan a Sant Pere i de Sant Pere a Sant Joan, Marta. Ja pots ben dir. I el que dèiem, ara tenim aquí que entren a plaça el ball de gitanes. És un ball que podria haver estat ballat per gitanos, no? en el seu moment, i que aquí a Reus és curiós perquè el que aguanta el pal no és un estaquirot, sinó que és un dimoni, com passa en altres llocs. Sí, l'ètnia gitana ha estat històricament vinculada a moltes festes catalanes. Fins fa poques dècades, a la Festa Major de Sant Fèlix de Vilafranca al Penedès, el ball de gitanes el ballaven efectivament gitanos. No? Això ha arribat, encara ho hem vist, no? Va ser recentment canviat aquest tema. O, per exemple, a Tarragona encara els gegants negritos i moros els balla l'ètnia gitana. És a dir, l'ètnia gitana va participar de la festa durant segles, no? I encara ho fan algunes localitats. Per tant, de tota la raó que possiblement sigui un dels orígens d'aquesta nomenclatura, ball de gitanes, que és un ball, això sí, compartit arreu d'Europa, fins i tot fora d'Europa, amb ball de pal, com bé deies, amb aquest estaquirot, que és la persona que està quieta aguantant el pal, fent aquest paper de la trista figura, mentre la resta de persones ballen. Ballen, no? Es llueixen. Però i aquí, en aquest cas de Reus, hi ha aquest dimoni burlesc, que és aquest... el dimoni burlesc que fa una funció d'acompanyant, portador de tretzo... Que també hi és en altres balls. En altres balls, no? Eh? De captar... En aquest cas, clar, el dimoni doncs, fa el paper més trist, no? L'estaquirot queda condemnat a no ballar i a portar aquest pal, carregar-lo, no? Que també, no, sí, no, que final, que també pesa. Deu pesar. Veiem-lo perquè una cosa característica de la Vall de Gitanes és que s'ha de trenar i d'estrenar. Exacte. I ara veiem com l'estan trenant. Veiem-ho. Thank you.
fort aplaudiment pel Ball de Gitanes i el seu ball. Doncs el Ball de Gitanes ja acaba i surt de plaça i ara entraran el Ball de Bastons de l'Orfeo Reusenc, que són els primers que van recuperar aquest ball a la ciutat de Reus i que enguany, a més, Jordi, s'han de celebració perquè són 100 anys de l'Orfeo Reusenc, que són bastants en aquesta tradició. Parlem també perquè abans hem vist el Ball de Bastons de les Bars de Santa Llúcia, ara veurem el de l'Orfeo Reusenc. Una cosa curiosa també del Ball de Bastons, a part de que piquen amb els pals, com ja hem vist, és la coreografia. Sí, perquè és un ball prou senzill, en el sentit de que és el ball que històricament s'ha mantingut més a Catalunya i podríem dir que a partir d'aquest element, altres danses, altres balls de festa major han aconseguit, podem dir, agafar algunes característiques que després han estat compartides, no? Per exemple, el que dèiem abans de la indumentària, no?, d'aquest faldellí. Ara, en aquest cas, a diferència del ball de bastons que hem vist abans, veiem en aquest cas tres parelles de dos, però que estan en el centre, més la quarta, que està separada, no? A cada extrem hi ha un ballador. Però és important dir que el número de 8 del ball de bastons és molt comú a Catalunya, normalment en grups de 4 i 4. Aquesta presència del 4, coreogràficament, permet anar ampliar. És a dir, és fàcil que una mateixa coreografia es pugui ballar de 4, de 8, de 12, de 16, o anar pujant, perquè ja una colla pot arribar... Jo n'he vist, per exemple, de 32, vull dir, és a dir, pots arribar a fer una coreografia, doncs, que des de la part bàsica va creixent, no? Altre element característic, per exemple, que de la coreografia veiem en aquesta que s'està fent ara, és el fet de que els bastons, a banda d'entrexocar els pals, també piquen a terra, no? Això és una cosa molt característica del ball de bastons que ha estat interpretada, doncs, pels folcloristes històrics, no?, fins i tot des del romanticisme, no?, com una certa connexió d'aquest ball amb la terra, no? És a dir, és curiós, no?, que s'utilitzi aquest picament, aquest doble picament. I després un altre pas molt característic del ball de bastons és quan es pica sota cama, que se'n diu, no? Ara no ho estem veient, però seria un altre element, doncs, propi de les coreografies compartides al País Valencià, a Catalunya, en altres zones també, però aquestes terres germanes, doncs, molt, molt habitual, no? Després també, a nivell de... Ara, per exemple, ja hem vist que la quarta parella s'incorpora, en la qual cosa ja tenim aquesta estructura de 8 perfectament delimitada, i, per exemple, ara mateix tenim en les dues fileres, és característic també, no solament del Ball de Bastons, sinó que hem vist moltes de les danses que aquest matí han entrat i sortit de plaça, sortien en fila de dos. Per què? Perquè els seguicis van pels carrers, per tant, per un itinerari lineal, un itinerari urbà lineal, i permet aquesta doble filera, que és molt característica, no? És a dir, que és un dels elements fonamentals. Encara sobre el Ball de Bastons, també aquí, per exemple, veure un altre element característic, que el que seria el cap de ball o el cap de colla, porta el banderí, no? És un dels elements característics que normalment també en moltes poblacions, quan comença o quan s'acaba la figura, doncs aixeca el banderí, que és la senyal. Sobretot és molt útil quan la colla és molt gran, perquè evita que hagis de cridar, no?, en mitjà de la joia i dels crits que hi ha a la festa normalment, doncs és això. I després també veiem en el nivell indumentària, doncs aquests mocadors creuats també són un dels elements molt característics en els països catalans, no? Aquest, a vegades un únic mocador que se'n diu d'herbes, o a vegades un doble mocador, com és el cas dels balladors de l'Orfeo Reusenc que estem veient en aquest moment, no? Doncs Jordi, si et sembla, acabem de veure aquest ball de bastons de l'Orfeo Reusenc. Què diu l'Ariadna?
doncs s'acaben aquest ball de bastons de l'Orfeo Reusenc que ja surten de la plaça, i el que veurem ara és entrar a la Liga, que és un element molt important que representa el poder i encara una mica la dignitat del poble del que representa. És un element molt solemne, i vam veure un moment emocionant de la Festa Major, que és el ball solemne curt de la Liga que va fer davant de l'alcalde. És l'únic element que pot entrar a l'església, de fet. I bé, el que veiem, Jordi, com a distintiu, que també volia comentar-ho, és que la vara porta, està enroscada de color groc, com hem vist altres elements. També, la vara de l'alcalde, que l'alcalde cedeix per la dignitat que té aquesta peça com a símbol d'emblema de la ciutat. No? Exacte, hem vist també el carrasclet, doncs, que portava un llaç groc, les balladores del Vall de Cercolets. Bé, era evident, doncs, que enguany, per les circumstàncies, el groc també seria present en una festa major com i aquesta. I l'Àliga té, a més, aquest valor, especialment el cas de Reus, de ser un element molt simbòlic, perquè precisament va ser l'emblema de les tropes austracistes que es van enfrontar als Borbons. Per això moltes vegades va ser prohibit, no?, i castigat. No? En el cas de l'Àliga s'ha de tenir present que és aquesta simbologia ciutadana, cívica, també té un element anterior, un component previ, podríem dir, que és el religiós. No? Encara es pot veure amb aquest colom blanc, no?, a la boca, l'esperit sant seria l'emblema màxim, no?, i un dels elements, doncs, religiós que té. Després, el fet que sigui coronada, aquest element també reial, no? Sí. L'Àliga sintetitza tots els elements que tenia la festa, no?, el poder cívic, el poder religiós, era emblema també de Sant Joan Evangelista, és un element molt, molt, molt característic, el fet que sigui daurada, no?, és a dir, li dona aquesta majestuositat, no?, que és importantíssima. És un element que ocupa un lloc d'honor també en el seguici, que és el darrer lloc, i ara us deixem que gaudiu d'aquest ball. I que precisament també recordem que el dia que enguany, doncs, van prendre possessió el govern català, doncs una de les peces que va sonar a la cerimònia va ser la tonada del ball de l'Àliga de la Patum de Berga. No? Per tant, això vol dir també aquesta simbologia magnífica, no?, de relació amb el país, de relació amb el patrimoni immaterial de la humanitat que té la tonada del ball de l'Àliga, la de Berga, per ser la que s'ha mantingut històricament, però també totes aquestes peces que s'han recuperat en moltes poblacions del nostre país i també del País Valencià. Doncs ja comença aquest ball de l'Àliga aquí, solemne, de la plaça del Mercadal. Veiem-lo. Thank you.
Ja veiem com la plaça ovaciona i també saluda l'Àliga, com ho dèiem, un element tan important. Acomiadem d'alguna manera, veig que canvien de portador, ara, justament ara canvien de portador, acomiadarem aquest, l'aplaudeixen, perquè com dèiem és un element molt important tant a la ciutat de Reus com a Catalunya en general. El Jordi bé ens ho explicava. I ara el que bé, ara estàvem escoltant, el que estaven dient des de l'altaveu, que ja donaven pas amb aquesta diada dels Xiquets de Reus, que actuaran en solitari i amb el final molt bonic, com anomenàvem, l'Àliga està ballant ara mateix a l'Alegria, que ja començava Marta, amb aquesta... Marta, a tu t'encanta aquest tema. A mi m'encanta la cançó aquesta de l'Alegria. Li han dedicat el lluïment a la Marta, perquè han començat amb la Festa Major i l'acaben a la Festa Major. Com el Jordi sap que la Festa Major ens encanta, l'Àliga acaba amb aquest ball de Festa Major i ens acomiadarem així d'aquesta primera part d'aquesta retransmissió. Moltes gràcies, Jordi, per acompanyar-nos. Molt un plaer, Marta, com sempre. Com sempre. Molt bona Festa Major, que encara igualment ens queda a tute. Tindrem aquí els Xiquets de Reus i esperar que tinguin una molt bona diada i compleixin els objectius. Segur que sí, així ens acomiadem d'aquesta primera part. Anem a publicitat i després seguirem amb la diada castellera dels Xiquets de Reus. Fins ara.